La feina de Pere Arquilué, un dels fundadors del Teatre Lliure, es reparteix entre la televisió, el cinema i sobretot el teatre. La seva última aparició sobre els escenaris és a la versió teatral de Coral Romput, el poema de Vicent Andrés Estellés que s'ha acabat d'estrenar. Després d'haver interpretat gairebé tot Shakespeare, reconeix que vol tornar a dedicar-se de ple a muntatges més petits. Ell va escriure l'any 57. És un text dels més importants, jo crec, escrits durant el segle XX, segurament en llengua catalana, en valencià en aquest cas. I no ho sé, és, ell, quan el llegeixes sembla que sigui escrit per un home que tingui 60 o 70 anys i en canvi només tenia 33 anys quan el va escriure. Se li acaba de morir una filla i passa per moltes temàtiques, des de l'escriptura fins a la bellesa del món, l'amor, la mort, passa per tot, no? A mi em sembla que és un text, després de 25 anys que van fer-lo l'Ovidi i el Toti, que és un gran referent, és un text que dona molt per ser revisat i per ser presentat en societat altre cop a Catalunya. Jo penso que és un text que tothom hauria de conèixer i, perquè realment té una força, és avassallador. Bueno, tots nosaltres érem una mica xics com va néixer el llibre, però jo crec que l'ànima hi segueix sent, no? Aquest teatre que van començar, aquella colla de franc tiradors que deia Fabià, jo crec que l'esperit li han deixat i és encara avui en dia, no? Una manera de mirar-se al món, una manera de mirar-se al teatre i una manera de fer teatre, no? Jo penso que els temps han canviat molt, ja fa més de 25 anys, fa més de 30 anys que el llibre és obert, però penso que l'esperit encara hi és, no? I espero que hi sigui per molts i molts anys. Això del cine és molt curiós, però és una pel·lícula que vaig fer fa molt de temps, llavors a vegades triguen a muntar-se i triguen a estrenar-se, no? És una pel·lícula que vaig fer ja fa un any o així, i bueno, sembla que aquest any que ve s'estrenarà, no? Amb el Juan Diego Boto, i una pel·lícula que parla sobre la Guerra Civil, i faig un capità de la República que m'ha d'intentar muntar un complot per assassinar el Franco. No ho sé, no l'he vist, no he vist ni imatges ni he vist res de res, no ho sé. Jo he estat molts anys que no he fet televisió, he pogut estar 6 o 7 anys, no he pogut, sinó que, bueno, em vaig liar molt amb el tema del teatre i he estat 6 o 7 anys sense fer televisió. L'any passat vaig fer El Mar de Fons amb aquesta mateixa productora, amb Diagonal Televisió, i ara em van proposar d'engegar aquesta. És una sèrie que serà molt, molt amb la línia social que té Vent del Pla, amb relacions de parelles i això, no? Igual que Mar de Fons pretenia ser més un thriller o enfocar-ho més cap a una banda on el suspens tenia més importància, aquesta no, aquesta serà una sèrie més social i molt, molt amb la línia del Pla. Precisament aquest any, si puc, el que faré són textos més contemporanis, més textos tots del segle XX, com aquest del Coral Romput, i textos petits, a més, vull dir, necessito, o em ve molt de gust tenir més una proximitat amb l'espectador i no tenir tants actors al voltant ni muntatges tan i tan grossos. Els Shakespeare's és un plaer fer-los i a més són textos espectaculars, però he sigut 4 o 5 anys de fer-ne molts i realment és dur, no? Una companyia és tan grossa, si ho he activat en el Carruades, és dur. I aquest any m'ho he muntat de manera que tot faré peces més petites, més de cambra, però que em venen molt de gust de fer.